Hola, bona nit. Portar aigua a les aixetes de casa nostra o a les empreses és una feina complicada, delicada i cara. Però l'aigua és un bé públic i un servei públic que acaben distribuint en bona part empreses privades en règim de concessió. Empreses que al capdavall es resumeixen en un parell a tot Catalunya, amb un domini contundent del grup Agbar. Com funciona el negoci de l'aigua? Fins a quin punt s'apujaran els preus? Aquest és l'aspecte del riu Llobregat en el tram que separa els municipis de Sant Boi i Sant Joan d'Espí. Aquí es fa la captació d'aigua pel consum de l'àrea metropolitana de Barcelona. Ja es veu que està molt bruta, però aquí mateix hi ha la gran estació de tractament de Sant Joan d'Espí, que la converteix en aigua potable. D'aquesta estació en surt gairebé el 45% de l'aigua que es consumeix a l'àrea metropolitana. Pertany a Aigües de Barcelona, que s'encarrega de la distribució d'aigua a 23 municipis de l'àrea metropolitana, amb una població de més de 3 milions de persones. Una dificultat important és que tant la qualitat com la quantitat d'aigua disponibles són molt més baixes que els països centreeuropeus. L'Ebre ja de per si és un riu que té un cabal que, comparat amb el Ter o el Llobregat, que són els rius de les conques internes de Catalunya, supera en unes 20 vegades el seu cabal mig. Aquest, diguéssim, per nosaltres seria el referent cabalós, no? Si compares aquest cabal amb qualsevol dels rius centreeuropeus, qualsevol d'aquests rius superen a l'Ebre en 5, 6, 7 vegades el seu cabal mig. Per tant, el que vull dir és que d'alguna manera a nosaltres arribar a aquests estàndards de qualitat ens costa molt més esforç. Per això en aquestes instal·lacions s'hi han invertit molts diners per garantir que l'aigua del riu arribi als usuaris en bones condicions. Segons dades del 2011, la regió metropolitana de Barcelona, la més habitada, és la que consumeix més aigua de Catalunya, quasi el 59% de tota l'aigua facturada per les companyies del sector. Després hi ha el Camp de Tarragona, que en consumeix el 14,5%, sobretot perquè hi ha la indústria química. La resta de Catalunya consumeix l'altre 26 i escaig per cent. La distribució d'aigua és un servei públic, però normalment a Catalunya el presten empreses privades en règim